La sardana? Què és la sardana? Doncs mira, jo crec que en veritat sí, perquè és un ball que cada vegada el veig menys per tot arreu i, per exemple, jo tinc una germana petita que no sap ni el que és. La nostra, els joves, no ballarà, però que tothom sabrà que és el típic ball popular català i tot això sí, però que deixarà de practicar-se. Vull dir, està molt associat a gent gran, però en veritat pot ballar qualsevol persona. Bueno, potser ara no està molt de moda, però això va i ve, no? I a vegades, vull dir, sí que potser és la gent gran la que la balla més, però tots ens farem grans, vull dir que... Perquè de petit m'obligaven a ballar-ne 3 hores a la setmana a classe d'educació física i sempre em castigaven a fer molla. Crec que un dels problemes de la sardana i del món sardanístic és que la gent que ho porta no s'ha obert prou en els joves, per exemple, canviant els horaris. Un exemple d'això que dic és a Berga, on quan acaba la Patum, que és una festa que hi van milers de joves de tot el país, quan acaba la Patum, l'acte que hi ha seguit a les 3 de la matinada és una ballada de sardanes. Per casualitat o no, jo crec que no, a les 3 de la matinada hi ha 200, 300, 400 joves ballant sardanes a la plaça Viladomat de Berga. Potser sí que també s'hauria d'ensenyar la sardana, així, educació física, jo què sé, alguna activitat, sí, alguna activitat es podria fer, sí, no estaria malament. Diria que la sardana el que té és que és de tot el territori català i les altres potser són més locals de regions en concret de Catalunya. Jo crec que sí, que està bé, cada comunitat ha de tenir la seva dansa i jo crec que la sardana està bé per Catalunya. Perquè sigui el Ball Nacional de Catalunya no cal que sigui un ball que es balli molt, simplement és una cosa significativa que sempre ha sigut el ball popular, per tant ho trobo bé que es declari encara que la gent no ho balli de normal i que balli altres coses. Sincerament no estic informat sobre el tema, llavors no puc donar cap resposta crec que encertada.